T'ha agradat que hi haguessin joves? Que hi hagués tan joves. Això em farà dinar bé avui. Sí, passarem bé. Què has sentit? Què has sentit al veure que hi havia aquests joves que els interessen tant per la vostra història? Que era l'hora que es moguessin. Que sàpiguen el que és una cosa o una altra. I com vaig arribar de la presó que Branco em va deixar, altra vegada que em ajudava el pare que m'esperava, amb el xapo, almenys m'esperaven amb el xapo i no amb l'arma. I així vinc marxant. I ara pues, em trobo com ho trobo, amb aquesta companyia de gent. Mare Déu, això és maquíssim. Avui no podré dormir, eh? Només pensar que tothom t'estima tant. Com pujava per aquestes muntanyes d'aquí estava pensant, però Salvador, com pot ser que siguis aquí dalt, tu? Mira, la vida és així. Donava gràcies a la vida per poder acompanyar en aquests moments. M'han pogut ajudar. No m'han dit que fora que això hi ha de ser, en concret, una festa, el que sigui, però no, m'he arribat que això és una festa major. I quan veus tanta joventut que hi treballa, doncs encara més. Home, hagués de sentir que podia caure, podia escapar amb corrent, jo què sé. Però el més maco que he sentit és que sóc una persona amb sentiments, que sento el que dic i el que faig. I que allò no s'oblida mai, oi? Clar que no. Per això sóc aquí.